avui farem un acte més de coherència, tal com la CUP ja ha vingut anunciant en diferents accions que ha dut a terme, i per tant la decisió de no entrar a declarar avui és ferma, i per tant bàsicament continuarem obcecant-nos també en el nostre dret a la desobediència. És ara també quan l'embat de l'estat espanyol és més viu i més vigent que mai, però també és ara que cal reaccionar amb fermesa davant la imposició a la que estem sotmesos i la persecució. És ara més que mai quan cal una ruptura directa amb l'estat espanyol, que ha d'esdevenir també des de tots els fronts, però també imprescindible des de les institucions. Darrere el que tenim és una causa general contra el dret democràtic d'expressar-se lliurement en aquest país, i aquesta és la resposta que hem de donar. La separació de poders constantment es veu qüestionada en tant en quant s'intenta per la via jurídica solucionar un contenciós que, insistim, és del tot polític. Aquest és el camí de la desobediència, que ja sabíem que arribaria un moment o altre i que en algun moment ens hem de plantar. És el poble, en tot cas, i això ja ho he reiterat anteriorment davant del jutjat, a qui realment penso o creiem que ens devem, i no a cap jutjat ni a cap tribunal espanyol que el que fa, o l'únic que fa, és vetar directament la llibertat de tot un poble. Doncs parlem de política catalana. No sé què us ha semblat aquest acte de desobediència, que de seguida comentarem amb el diputat de la CUP, Joan Garriga, que ja és al plató del Més 324, però abans m'agradaria sentir-vos a vosaltres. Com la Constitució islandesa, que és Islàndia. No, és a dir que, clar, Berga és un microcosmos que si aconseguíssim ampliar-lo al conjunt de Catalunya estaria molt bé, no? Jo crec que el que fa l'alcaldessa de Berga és exactament el que s'ha de fer, el que ja hauríem d'haver fet al 9-N, no? I el que ara, veurem si... Jo ho trobo molt bé. Laia? Bueno, em sembla que aquells que ho persegueixen més són els que acaben provocant-ho més. I això ens està passant. És a dir, aquells que persegueixen les estelades fora, doncs el que acaben aconseguint és més reforçament en la defensa de les estelades dins. És a dir, és poc intel·ligent com a estratègia. Clar, hem de dir, ni tan sols política, en aquest cas, perquè és la Junta Electoral. Però, vaja, al darrere, en tot cas, el que hi ha és una pressió de lluita a través de qualsevol eina que probablement, dient que persegueix uns objectius, n'aconsegueix justament els contraris. Sí, és que a mi em fa la sensació que sempre acabem allà mateix. Jo recordo que la primera vegada que vaig venir aquí al Més 324 ja parlàvem de la judicialització del tema polític, de la persecució política, en aquest cas, per les estelades que hi havia a l'Ajuntament. Em sembla que el cas és tan ridícul que davant d'una situació ridícula com aquesta, l'únic que es pot fer... Però hi ha estelades i també hi ha les mocions de suport al Parlament. Però en aquest cas l'alcaldessa de Berga havia sigut cridada al jutjat per l'estelada que hi havia penjada a l'Ajuntament. Que hi ha. Sembla que davant d'un fet com aquest l'únic que pots fer és dir, escolti'm, això és tan absurd que no cal ni entrar. Però és així com han guanyat sempre. Ells fan això perquè ells creuen que així guanyen, perquè al final, diguem, que és el que ha passat, diguem, el que va passar amb el 9-N i el que ha passat l'últim any a Catalunya amb el panorama polític. És a dir, l'estat espanyol apreta, i com que aquí no es porten les coses fins a les últimes conseqüències, políticament el que va passant és que l'energia política es va consumint, es produeix aquell recalentament del qual parla l'Enric Juliana tantes vegades, i aleshores, diguem, la força de l'independentisme es desfà o es transmet a d'altres forces, no? El que fa l'alcaldessa de Berga té valor a nivell simbòlic, si això, insisteixo, es pot convertir, després es pot traspassar al Parlament, i els diputats del Parlament de Catalunya, els que són partidaris de la independència, són capaços algun dia de fer un gest similar. És a dir, que diguin, no, aquesta no és la meva justícia, la meva justícia és una altra, i generar un conflicte en sèrio. Si no, això a l'estat espanyol li va perfecte, perquè permet la retòrica infinita. Però jo crec que actes com els d'avui de l'alcaldessa de Berga ha sigut avui, serà demà, i cada dia hi haurà més ajuntaments, perquè ara hi ha les mocions dels ajuntaments pel 9-N, i Berga mateix s'hi tornarà a trobar, i per tant això serà un contínuum que anirà venint. Jo crec que davant de l'estratègia de provocació que l'estat espanyol té i tindrà,
el que convé és actuar amb intel·ligència. És a dir, és evident que acabarem desobeint. Ja s'està fent, no? La qüestió important per mi és el tour de force que haurà de fer el Parlament en un moment o un altre, que sigui intel·ligent i que sigui... que sapiguem quin és el moment just. És que jo la intel·ligència, no sé... És a dir, davant de la provocació, és que tu creuràs... diguem-ne, una mica testosterònica, que pugui fer un estat, no? A mi el que em serveix és la intel·ligència. La intel·ligència serveix sobretot per buscar excuses, sempre. És a dir, no ho dic com cap excusa. No, jo tampoc. No l'interpretis. Dic perquè no arrem el tret. No, és que no es tracta d'arrar el tret. És que jo crec que les coses són una mica més senzilles. Jo crec que la intel·ligència a la humanitat li serveix justament, diguem, per buscar excuses i per construir artificis que li permetin conviure en pau i viure una mica enganyats. Per això serveix l'intel·ligència. Després, a sota, hi ha la base, que és la força. I hi ha coses que són o no són. I doncs, el dret a l'autodeterminació es defensa o no es defensa. A mitges és molt difícil de defensar. Qui l'està defensant a mitges? Vull dir que hi ha coses que es defensen... Jo crec que el mandat és molt clar, no hi ha ningú que l'estigui defensant a mitges. No, però hi ha coses que es defensen... No, però hi ha principis que es defensen sempre, no es defensen amb intel·ligència, avui sí i demà no. És a dir, si tu et cases, no et cases amb aquesta persona avui sí, demà no, demà 3 dies sí... Això ho estàs interpretant tu, eh? No, però jo faig una... És la meva interpretació del que jo crec que ha estat fent l'independentisme els últims, des del 2012. És el que jo penso. Em sembla que molts televidents ho compartiran. Joan Safont, Laia i de seguida Joan Garriga. Bueno, és que, a veure, també jo estic d'acord amb el que deia Berga, és molt fàcil fer això. Clar, això sí. A Berga és fàcil perquè l'Ajuntament deu ser... Ara no tinc els números. No, i perquè l'alcaldessa té poc a perdre. Però pot ser inhabilitada, eh? Sí, però aquesta noia té poc a perdre. Però aquesta noia té poc a perdre. Bueno, ella creu que té poc a perdre perquè ella, diguem, el seu sentit vital no el posa en tenir un càrrec o no tenir-lo. I per tant, ella creu que té poc a perdre. Ja està, i ho defensa. Laia. Em sembla molt bé, però clar, la força que té l'independentisme a l'Ajuntament de Berga potser no és la força que té l'independentisme al conjunt del país. Probablement, home, vam guanyar les eleccions bastant bé. Però no hi ha la mateixa correlació de forces, em sembla. Catalunya no és una Berga en gran. No, ja, però llavors no és evident. Llavors el que tens plantejat és un conflicte, però plantejar el conflicte en sèrio és el primer pas per poder-ho resoldre. Mentrestant, l'única cosa que hi ha és un simulacre de conflicte que el que permet és que tothom vagi parlant i no faci res més. Sí, però i demà què? És a dir, al final, i comparteixo, entenc el que apuntava la Mònica, al final has de resoldre el dia a dia. Amb el dia a dia vas caminant cap a algun lloc, és a dir, també és important això. Per tant, tant de bo aquesta intel·ligència que deies ja hi fos d'entrada. És a dir, jo crec que és molt poc intel·ligent la batalla que s'ha presentat de no existeix el conflicte per una banda, i després màxima agressió amb totes les armes judicials, polítiques, jurídiques, diguem-ho així, brigada Aransadi, per allà, i després, evidentment, tot això el que provoca al final... Pregunta-li l'Àngels Vives, per exemple, que de retruc... Sí, efectivament. Tothom diu, no, hauria de ser la presidenta de l'Audiència de Barcelona i no ho és. I el que provoca, per altra banda, llavors és una reacció de la que també s'alimenten ells, amb la qual cosa, molt bé, fantàstic. Però anem fent aquesta escalada pels dos extrems i demà què? Demà m'afeitaràs, però no, demà començarà un ple al Parlament de Catalunya i si afeiten el nostre convidat, no et viola.